Com es diu la barra aquesta? La cantereria. Visca les Bous! Visca la cantereria. Visca l'exèrcit!
Finalment, per finalitzar aquesta exhibició de retalladors de Pero sí que mai no va haver que fer un film. Este moment... Mira l'alcaldessa, per favor, feia una volta a l'alcaldessa. Una volta? No, no, una voltereta, una voltereta. Va, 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 va. destí. I per tant, canviant el número de retalladors, mira la retalladors, i pensem que un dia molt especial per a ell, ja que recordeu, hem fet un minutet de silenci, perquè fa poquetes hores hem de plantar-se a veure. Així que